Vull fumar. És un vídeo, podeu parlar. Hola. Què et passa, Marta? Estic cansada. I què acabes Vull de dir? caminar. No. Ja estem a Varsòvia. No han callat amb tot el viatge. És veritat, jo el sentia. Tothom ens mira. Jo els he dit que no venien amb mi. Dic, no, que ells no, són catalans però no els conec de res. Vaya tostón de tíos. Vale. Rosana, explica què estem fent. En aquests moments estan demanant gelats, In English in English of course, o in Polish? it doesn't matter. Mira, estan demanant 3. Mira, el caixer està en su salsa. So we can take a photo. No, I'm not taking a photo. I'm recording my children. They are there. We can. We can't? Okay, don't worry.